Ho tenim tot, un nou interior, amb un toc acollidor, quina calefacció. Para-pa-pa, pa-pa-pa-pa-pa, pa-pa-pa-pa-pa, si ho somies ho tenim. Bona nit i benvinguts a l'entrevista de Televisió de Girona. Avui parlarem d'energies renovables a Catalunya i concretament de la bioenergia i ho farem a partir d'aquest llibre que veieu aquí que es titula Renovables, l'energia de la llibertat per una logística catalana de l'electró i està escrita per Ramon Tremosa, Jaume Morron i Manel Torrent i és de l'editorial Pòrtic. Nosaltres tenim aquí al plató a Ramon Tremosa. Bona nit, benvingut. Bona nit. Ets diputat al Parlament de Catalunya, ets regidor de l'Ajuntament de Barcelona i també professor d'Economia a la UB, a més d'altres càrrecs i altres àmbits. I has escrit aquest llibre a part d'altres llibres, evidentment, com per exemple Energia sobirana o Què fan els bancs centrals, però avui ens centrarem en aquest, Renovables, l'energia de la llibertat. Explica'ns breument de què va i per què vau decidir escriure aquest llibre. Bueno, la qüestió energètica és molt important. Diguem-ne que s'ha acabat la zona de confort d'Occident dels últims 40 anys, en què tot el món desenvolupat ha tingut petroli barat, gas barat, urani barat, nuclears produint energia nuclear molt barata. Ha vingut una pandèmia, ha vingut el Covid, ha aparegut la inflació, hi ha hagut la guerra de Rússia contra Ucraïna. Llavors, doncs, això ha fet pujar els preus de les matèries primeres i ara ens obliga a fer una revolució renovable, una transició energètica molt de pressa. Llavors, clar, a Catalunya ens costa molt forjar consensos socials, econòmics, sindicals, empresarials, polítics. Aquest llibre aporta molta informació per facilitar el consens que necessitem i poder avançar més ràpidament cap a la transició que necessitem. Aquest consens és difícil d'aconseguir-lo per interessos de diversos àmbits, polítics, econòmics, o simplement no ens posem d'acord? Com tants altres països, costa molt de formar. És a dir, per exemple, avui en dia, si al Parlament de Catalunya proposem una votació del corredor mediterrani, el 100% dels diputats hi voten a favor. Per un tren de mercaderies, per treure els camions de l'AP7 cap a França, tothom... Però clar, això va costar molts anys. Jo havia fet llibres d'aquesta qüestió fa 15 anys, no? Per tant, costa molt perquè hi ha visions diferents, les societats són plurals, hi ha sensibilitats a flor de pell i per tant doncs, és bo veure què està passant en altres llocs del món, com en altres països ho han fet per facilitar aquest treball a Catalunya. Però per tant, aquí hi ha un consens sobre que s'ha de fer alguna cosa per solucionar? Ara tothom veu que hem de córrer, diguem-ne, per fer aquesta transició renovable, no? Però, per exemple, el món de les renovables és bonic perquè hi ha molta innovació tecnològica, hi ha un progrés tecnològic molt ràpid i això facilita aquest consens. Per tant, aquest llibre és un llibre de bones notícies en el sentit de que aporten molta informació de com ens podem posar més fàcilment d'acord. A la dedicatòria del llibre expliques que abans del final d'aquesta dècada les energies renovables superaran les fòssils arreu del món. I a mi gairebé se'm fa impossible que realment es pugui aconseguir una fita com aquesta. No, això ja està publicat al Financial Times i a les grans revistes del món. Avui hi ha un volum d'inversió tan gran a tot el món, en eòlica i fotovoltaica. Fins i tot les grans empreses petrolieres estan invertint massivament en eòlica marina. I la previsió és que la producció de gas i de carbó va disminuint, i ja està passant això, i està pujant molt ràpidament la producció solar, fotovoltaica i eòlica. Al 2030 ja estarà tot el món, a nivell agregat, ja generarà més renovable que fòssil. Això és una magnífica notícia. Aquest llibre el dedico als meus fills amb aquesta esperança. Al final que aquestes empreses petrolieres hagin vist que hi ha també un negoci en les renovables, era més complicat de fer que deixessin el seu model antiquat de negoci i es passessin al bo, diguem-ho així? No, és a dir, per exemple, el Priorat
fa 30 anys s'hi van instal·lar 75 molins de vent. Clar, eren uns molins de vent petits, poc eficients. Avui en dia, si en poséssim d'última generació, amb 2 molins, només 2, ja generen el triple d'energia que els 70 antics. Perquè vegis fins a quin punt el progrés va molt de pressa. No? Per exemple, aquest 2023 ha passat una cosa que no havia passat mai. El Jaume Morron porta 40 anys seguint el món de les renovables. I ha passat ara, i feia molts anys que ho esperava. Al mes de febrer, març, van haver-hi uns episodis de vent en caps de setmana molt intensos. Les centrals nuclears a Espanya, gestionades per Endesa i Iberdrola, van apagar els motors, com qui diu, perquè tota l'energia que entrés en el sistema elèctric fos eòlica. Això, els molins que ja hi han instal·lat són tan bons que tenim una evidència amb aquesta actuació de que l'eòlica avui és més rendible que la nuclear. Les pròpies gestores de nuclears la paguen per donar entrada plena a l'energia eòlica. Això és una magnífica notícia, perquè tota aquella gent que és contrària a l'energia eòlica, avui li podem dir qui tancarà les nuclears serà l'energia eòlica si la tenim desplegada, sobretot l'eòlica marina, la que s'instal·la a 5, 10, 15, 20 quilòmetres mar endins, perquè el vent al mar no té muntanyes, no té obstacles, en quantitat i qualitat és molt millor. Per tant, aquesta és una magnífica notícia. No? Penso que llavors, això el Jaume Morron deia, escolta, ha portat tota la vida esperant aquest moment i ha passat aquest 2023. I clar, per exemple, el Parc Tramuntana, que és una qüestió molt d'actualitat aquí a les vostres comarques, es vol fer una instal·lació de 0,5 gigawatts. Per entendre'ns, de potència. Això equival a mitja nuclear de les que hi ha a Ascó i Vandellòs. Escòcia instal·larà 25 gigawatts al Mar del Nord, és a dir, 50 vegades més que el Parc Tramuntana. Portugal instal·larà 10 gigawatts, és a dir, 20 vegades més que el Parc Tramuntana. Clar, això ens posa de tots davant del mirall. Jo no sóc ningú per dir vinc a l'Empordà, toca fer això. Però mirem què està fent tot el món. Perquè Josep Pla deia, els portuguesos són independents però van descalços. Això ho deia fa 60 anys, són més pobres, són independents però són més pobres. Avui diria Josep Pla, són independents i lideren la transició energètica. Llavors, diguem-ne, clar, si diem que no al Parc Tramuntana, a l'eòlica marina a 15 quilòmetres mar endins, que té un impacte visual, què tindrem? Línies de molt alta tensió que el govern espanyol imposarà a Catalunya per portar l'energia renovable des de l'Aragó fins a les costes de Girona, Barcelona i Tarragona. Per tant, d'impacte n'hi haurà sí o sí. Aquest és el dilema que tenim al davant. Clar, és un dels problemes de Catalunya que si no creem la nostra pròpia energia renovable l'haurem d'importar. Sí, Joan Fuster deia, si no fas política te la fan. Doncs si no fem la revolució renovable des de Catalunya, si no fem la transició energètica des de Catalunya, ens la portaran. La ministra Teresa Rivera ho va dir en un acte públic a Barcelona al febrer del 2022. El Estado no puede imponer a Cataluña la generación de energía, pero sí que puede imponer el transporte d'energia. Perquè Espanya té uns objectius signats a la Unió Europea de cara al 2030, que si Catalunya no compleix, Aragó compleix amb escreix, i altres regions espanyoles van molt avançades i per tant estan en condicions d'imposar-nos la distribució d'energia als catalans. Per tant, el dilema que tenim és important. I pel que fa al Parc Tramuntana, és a dir, tu què proposes? Que evidentment és una evidència que l'eòlica funciona, encara que pugui haver un impacte, no sabem si serà molt gran o mínim, però si s'instal·lés s'hauria d'aconseguir més potència? A veure... O fer la instal·lació per tan poca també és com... No, em sembla que si són mig gigawatt, si no vaig errat, són 15 o 20 molins. Però, per exemple, tenim Dinamarca fa 30 anys que és líder mundial en eòlica, per tant, nosaltres veiem que tot el Mar del Nord i el nord d'Europa ja fa molts anys que tenen tot tipus d'eòlica, terrestre i marina. Ja tenim evidència. L'eòlica avui en dia és flotant, no està ancorada al terra, és flotant. Això tenim evidència de que no hi ha impactes severs sobre la pesca, ni tampoc les aus a Dinamarca i Alemanya i Holanda i
I en aquests països on hi ha molta eòlica, les aus no s'estimben contra les pales, els ocells són intel·ligents i s'aparten. És més, hi ha més impacte a l'avifauna de les línies d'alta tensió d'electricitat normals i corrents, que maten més àligues i animals, que no pas l'eòlica. Per tant, ja fa... O, per exemple, els hotelers, és que l'impacte en el turisme... Bueno, escolti'm, vostè té uns turistes a la Costa Brava que venen del nord d'Europa, que allà... És a dir, si tu ja estan molt més acostumats. Tu agafes un avió i te'n vas a Amsterdam i veuràs un molí eòlic a cada cantonada, a cada carrer, a cada plaça, a la platja, mar endins, als camps... És una cosa impressionant, és un bosc. Llavors, el turista que ve d'Holanda a la Costa Brava, veure 20 molins a 15 quilòmetres no li suposa cap impacte. I no deixarà de venir. I no deixarà de venir per al contrari, és a dir, ens podem trobar que Catalunya, si va dient que no a tot, sigui una illa fòssil en una Europa que haurà fet una transició renovable espectacular. Per a més, això en 10 anys es fa, no és allò, estarem 50 anys, no. Això va molt de pressa. Miri, fa 10 dies, 15 diputats del Parlament de Catalunya, de gairebé tots els partits polítics, vam visitar, tocant de Perpinyà, agrivoltaica. Pinyes amb plaques solars a sobre. És a dir, no és la pel·lícula d'Alcarràs, avui ja no es podria filmar. No és o conreus o plaques. És conreu i a sobre placa. Doble rendibilitat, perquè a més la placa preserva millor la humitat de la vinya que si no hi ha res. I quan ja fa molta calor, hi ha 5 graus menys a sota. I quan fa molt de fred, hi ha menys gelada a sota. Per tant, fa com una mica de protecció. Això, França està finançant, està subvencionant el quilowatt produït per l'agrivoltaica. I a la tarda vam anar fins a Port la Novella a veure el projecte d'eòlica marina que l'any que ve ja el tindran sobre el mar. És a dir, Perpinyà ens està passant pel davant, vull dir, perquè a més el Golf de Lleó és el millor lloc de la Mediterrània en qualitat i quantitat de vent, i al Parc Tramuntana s'hi presentaran les empreses més grans del món, al Ministeri de Madrid a licitar perquè és un lloc idoni. Llavors, no a tot, si poséssim un gigawatt al Parc Tramuntana, el doble del que està previst, tota la província de Girona podria viure d'aquesta energia eòlica marina. A més, el que ha de fer la Generalitat, perquè això no ho decidim nosaltres, però la Generalitat sí que ha d'estimular el diàleg dels ajuntaments, dels agents econòmics i socials amb el govern espanyol i dir, escolta'm, aquesta energia, quan arribi a la platja amb un tub, ha d'anar soterrada, no pot anar amb línies d'alta tensió. Això és molt important. La llei catalana del 2021 obliga els grans parcs eòlics a obrir la participació del territori, és a dir, els veïns dels municipis afectats que puguin comprar unes accions, com passa a Dinamarca, i participar dels beneficis directament que genera. Això fa que a Dinamarca... També involucres al final a la ciutadania en el projecte. Exactament, i per això a Dinamarca l'eòlica és tan popular, perquè els ajuntaments, els particulars, les pimes, participen del benefici. A més, avui en dia un molí, al cap de 20 anys, és 100% desmuntable i reciclable. Si tu poses a les Alberes, a la Serra, 20 molins i al cap de 20 anys els treus com si no hi hagués hagut res. No queda cap mena d'impacte. Per tant, això és una magnífica notícia. Tot això ho expliquem per desfer tòpics, per donar informació, perquè la gent pugui opinar. Exactament, perquè és molt fàcil manipular i en aquest sentit, d'aquesta manera, així facilitem que puguem guanyar el consens que necessitem. Per tant, pel que fa a Catalunya, ens cal arribar a aquests consensos que comentes tu, ens cal ser més valents i fer passes endavant en aquest sentit, perquè dades del mateix llibre expliquen que les emissions de CO2 al 2022 van créixer un 3,1% en relació al 2019, per tant, anem enrere, en lloc d'anar endavant. Bueno, perquè és que a Catalunya tenim molts projectes presentats, eòlics i fotovoltaics, que costa molt de tramitar, perquè hi ha plataformes que van als jutjats, perquè la tramitació és complexa, Ajuntament, Generalitat, a la Generalitat són diferents conselleries, costa molt. Llavors, aquest últim any, 2021-2022, que han sigut anys de creixement econòmic, hem necessitat energia no renovable per poder créixer. Però, és a dir, hi ha un gran potencial. Catalunya té 1.000 milions d'arbres, la biomassa avui en dia pot fer que Catalunya passi de ser importador de la fusta
hem de buscar com ajudem a les pimes locals catalanes perquè puguin guanyar dimensió i gestionar el bosc i, per tant, poder ser productors de fusta, que serà el gran material de construcció del segle XXI. El biogàs també és molt important. Avui en dia la tecnologia permet del residu del porc aprofitar-ho tot. Catalunya té 8 milions de porcs, per tant, allà on hi ha, que a més generen purins, que és un greu problema, doncs aquí la nova tecnologia del biogàs permetria a Catalunya. De fet, hi ha moltes empreses daneses que a Dinamarca hi ha 12 milions de porcs i allà hi ha grans empreses que han fet grans plantes de biogàs i de fet, el 30% de les renovables daneses venen del biogàs. Volen venir a invertir a Catalunya, per tant, això és molt bona notícia també, no? Bé, hi ha tot el món de les comunitats energètiques, que és fascinant, que en 5 anys tots serem d'una comunitat energètica, que generarem energia barata, que arribarà molt més barata a casa nostra, la podrem distribuir també de manera molt més eficient, això farà més competitives les pimes i millorarà la renda disponible de les famílies. Per tant, és un món en què anem tard, però no és irreversible encara. Però s'està començant o s'està ja intentant tirar endavant aquests projectes per avançar amb el biogàs i la biomassa? Sí, hi ha molts projectes pendents de tramitació en fase ja final avançada. Ja hi ha plantes de biogàs a Catalunya, però el que es tracta és que n'hi hagi moltíssimes més, no? Clar, bé, aquí tenia apuntat també que al país hi ha 70 instal·lacions de biogàs, això que comentaves, d'autoconsum, per depurar l'aigua, 5 plantes de biometà i a finals del 2023 n'hi haurà 5 més. Sí. És poc? No, és molt poc. És a dir, per exemple, a França, el govern obliga les grans empreses com a gas natural que si un petit ramader que té unes granges de porcs vol fer una planta de biogàs per tractar aquests purins i fer fertilitzant i biogàs, clar, moltes vegades aquí a Espanya i a Catalunya, què és el que fa que no vagi endavant? L'accés, l'evacuació del biogàs fins a la xarxa general. Clar, potser tu tens la planta de biogàs a 5 quilòmetres de la xarxa general, connectar-te val 3 milions d'euros. Clar, aquí Gas Natural diu, tu pagues tu. Clar, llavors aquest ramader no té prou múscul per fer-ho. A França, en canvi, la llei obliga els grans oligopolis a finançar l'accés. Per això a França hi ha un boom de centenars de plantes de biogàs, que és el que aquí necessitem. Sí, aquesta energia és, té tant de potencial aquí a Catalunya. Per què costa tant? Vull dir, coneixem molt més la fotovoltaica, l'hidràulica, l'eòlica, però d'aquesta quasi no se n'ha parlat. Bé, doncs per això hem fet un llibre, per això anem per Catalunya explicant-ho. Bé, aquí estem distrets i despistats amb moltes coses, no? I doncs cal fer un esforç rigorós d'explicar que el món va molt de pressa i que hi ha molt bones notícies i que realment hi ha països que avancen molt ràpidament i això doncs penso que val la pena que ho anem difonent, no? Però sí que és veritat que per exemple, la biomassa i el biogàs són els grans desconeguts de Catalunya, no? En canvi, el clúster de bioenergia de Catalunya comença a ser molt potent, fa actes ja amb centenars de persones i aquest sector comença a moure molts diners. I això és molt bona notícia, perquè necessitem passar de l'energia fòssil i contaminant i cara a l'energia renovable que és neta, local i barata. Al final al llibre també ho dieu que el mercat va per davant de les planificacions públiques. Sí. Si el govern, no fa cap política en aquest sentit, el mateix mercat, les mateixes empreses són les que promouen aquests altres usos o aquests altres tipus d'energia, perquè els interessa també. Sí, la innovació és de les pimes, és dels emprenedors, de les persones que estan investigant, treballant, innovant, i per tant el sector públic el que ha de fer és facilitar, acompanyar, ajudar tant com pugui aquesta generació de progrés que hi ha en tants i tants camps de l'energia renovable. Per primera vegada a la història d'Europa, i això incorpora també Catalunya, tenim la possibilitat en pocs anys de ser autosuficients amb unes energies com és el sol, l'aigua, el vent i els residus animals i els residus forestals, diguem-ne. Per tant, això no havia passat mai. Catalunya és un país pobre en gas, petroli, carbó, ferro, urani. No hem tingut mai res durant centenars d'anys i això han sigut hipoteques greus. Ara, en canvi, d'aquí 10 anys la situació serà completament nova i per això penso que aquest llibre d'aquí 10 anys serà un testimoni també de com era el món d'abans, no? I realment
la revolució energètica que vivim és de les coses més boniques que podem analitzar. Doncs, Ramon, moltes gràcies per haver vingut i haver-nos parlat una mica d'aquest nou llibre i de com està ara Catalunya i de com esperem que sigui en els propers anys. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Doncs nosaltres seguirem demà amb més entrevistes. Bona nit.